enguany podrem gaudir de manera virtual d'aquestes gales tan especials que feu des de la Fundació per la Manel. Sí, aquest cop no fa falta, perquè venien amb un autocar i tot, Rosa? Sí, veníem un munt de gent. Aquest any ho haurem de fer així, vull dir, a veure, hem de donar gràcies a aquestes iniciatives virtuals que tenim, que ho podem fer així, vull dir, era una cosa impensable fa 3 o 4 anys, això. I ens hem espavilat tots i ens hem ficat tots de cap amb tot això virtual. Sí, a més ja ho donàvem per perdut, però els mateixos artistes i els que sempre han dirigit i organitzat el Guanya't al Cel, el Pep Molina i la Maria Rosales, doncs van dir, fem-ho online, van connectar amb el Terrat i ho han gravat i ha quedat perfecte. Són 24 anys per fer aquesta iniciativa que serveix per sufragar molts projectes dels quals en parlarem ara de projectes. Però 24 anys que ens porten a parlar d'edicions molt especials. La primera va ser amb el Pepe Rubianes, que va ser per pagar unes colònies, oi? A la canalla del barri. Sí, perquè tenia un deute, perquè jo amb els papers no m'aclarava, no m'he aclarit mai. Jo el comptable, ja teníem comptable, em diu que, escolta, que farem unes cases de colònies. I ell sortia d'una actuació que li vaig fer a la presó de joves i va quedar molt impressionat i va dir, no me toquis les narices, no va dir una altra cosa, ja saps què va dir, però no me toquis los huevos y no me pidas que vuelva a la cárcel. Llavors aquell dia el tenia jo i li vaig dir, bueno, a la cárcel no, pero ¿me puedes hacer una actuación que debemos un dinero de las casas de colonias? I sí, així es va arrencar el tema. I va anar creixent en ball, sí. Manel, posa't el telèfon una mica més lluny. Ah, sí, perfecte. Sí, és que llavors em sento poc, Vale. Bueno, haig de parlar, quan d'això ja apropo. Vale. Estic al barri, Ja ho veig, que estàs al mig del carrer, ja ho veiem, ja. Clar, parlem del barri, doncs, de les activitats que fa el barri, perquè hem esmentat en aquests inicis les cases de colònies, ha parlat de les presons, perquè de manera activa ha promogut diversos programes o maneres d'ajudar a la integració social. Pare, són molts anys treballant, però hores d'ara, què esteu fent? Fem una mica d'història de pinzellada mirant cap enrere, però parlem també hores d'ara, com està afectat la crisi de la Covid-19 al barri i en aquestes entitats amb què vostè treballa. Bueno, els que fan la feina són els monitors i els educadors i els voluntaris. Jo faig poca feina. Aquesta és una història que arrenca a poc i que va creixent a poc. Això s'ha d'explicar molt clar. Jo vaig arribar aquí al 76. Llavors, jo al 70 ja vaig començar a anar a la Mundial a veure els joves. I arribar aquí vaig veure les carones dels nens i les nenes i, escolta'm, no fa falta ser un mestre ni tenir un títol, Jo veia que les carones aquelles són les mateixes que havia deixat al dematí a la presó. Llavors, vam començar a fer un esplai, que nosaltres dèiem esplai, això, una tarda o 2 tardes a la setmana, i a l'estiu colònia, i llavors, a poc es va anar engrandint. La situació actual és que ni l'esplai ni el projecte esportiu Bavar, que és on fan molts equips de futbol sala i algun de bàsquet, doncs clar, des del Covid no es pot fer res amb els nanos. Ara justament vinc d'estar amb els monitors que estan preparant l'ús dels casals a l'estiu, però les colònies ja no poden anar-hi perquè les cases limiten molt el nombre i llavors no surt rentable. Llavors, en comptes de 4 setmanes al casal de juliol i 4 setmanes al casal d'agost en faran 5. Augmentaran el casal, que vol dir que de dilluns a divendres estan en un col·legi, van a la platja, a la piscina, al museu, a la muntanya, fan activitats, dinen, breguen. I entenc que aquest esdeveniment que estan preparant
Sí, bàsicament perquè encara que tenim beca de l'Ajuntament, hi ha moltes famílies que l'Ajuntament proporciona beca per 2 setmanes, m'explicaven. Doncs si hi ha 5 setmanes hem de cobrir les altres 3 setmanes. Sí, bàsicament aquesta captació serà per redreçar, per solucionar aquest problema que no teníem previst. Molt bé. Doncs parlem d'aquesta iniciativa aquest dijous 11 i diumenge 14 de juny a 8 del vespre tenim una cita